I també bon dia als que estan en casa. I no res, simplement una breu benvinguda, perquè evidentment la part important d'avui, de continuació. Per als que no sapigueu, la Càtedra d'Economia Valenciana, que és l'entitat organitzadora d'este acte junt al CREIX, que ha sigut una oportunitat també molt bona per a col·laborar i fer xarxa, té com a objectiu fonamental visibilitzar l'empresa de l'economia valenciana, en aquest cas en l'àmbit de la universitat. Per això, quan David es va fer la proposta de fer un debat en què fèrem una comparació de polítiques de sostenibilitat, d'innovació i d'emprenedoria des del territori, vam pensar que era una magnífica oportunitat de contraposar, no sé si és la paraula més indicada, comparar, dialogar dos models distints, dues realitats distintes, com la valenciana i la catalana, per veure què funciona i què no funciona en context que tant a nivell industrial com a emprenedoria tenen moltes similituds. Un sistema de clústers industrials, un determinat sistema també d'universitats públiques i privades, instituts tecnològics de recolzament al teixit productiu. Per tant, pensem que era una bona oportunitat de posar això en comú, també perquè al llarg de les últimes dècades, ho parlem a nit, s'ha perdut part d'aquest diàleg anterior que existia en quant a cooperació i búsqueda de sinergies, i per tant avui, un 20 d'abril del 2023, ja molts anys després, pensem que era una bona oportunitat per a conciliar i, com repetia, continuar aquest diàleg. A mi, aquest objectiu, hem previst dues sessions. Crec que està mal que ho digui, però crec que de luxe, en el sentit que jo veia difícil, quan David ho proposava, poder fer coincidir les agendes de tota la gent que ho ha acceptat la invitació. Crec que era complicat, però una volta així crec que aprofitarem a tope l'oportunitat i la coincidència. Tenim una primera per a parlar d'aquestes polítiques d'innovació, sostenibilitat i emprenedoria en el context real, que són les empreses que formen la majoria del teixit productiu, i a continuació tenim aquestes oportunitats que poden sorgir sobre la base de noves empreses, startups, basades més en la innovació i en negocis i en treballs que encara no existeixen, en aquest futur que se'ns promet cada dia. Crec que la composició és molt, com us deia, excel·lent. Crec que anem a poder gaudir només del contingut d'avui, sinó que la intenció és traslladar el que així es compte a formats tant en xarxa com en publicacions posteriors. Transcriurem les vostres intervencions per a donar la difusió més enllà d'avui. I no res, no vull allargar-me més. David? No, molt breument, en principi agrair-vos a la càtedra i també a tu, Elias, per aquesta oportunitat, que això és un projecte de fa molt de temps, potser de fa una dècada, en algun congrés que vam estar parlant d'intentar tornar a aquestes possibles col·laboracions, sinergies que hi ha entre el que seria València i Catalunya. I bé, l'excusa és parlar d'innovació, emprenedoria, sostenibilitat, nous models productius, i per això, com deia l'Elias, s'han plantejat dues taules que segur que hi haurà contrast, hi haurà similituds, hi haurà diferències, una mica és l'objectiu de crear una conversa al voltant d'aquestes temàtiques. I ja està. Agrair-te de nou.